Nosaltres ens canviàvem de pis, començàvem una nova etapa en un altre lloc. Llavors, el fet de poder fer aquest tipus de lloguer social ens permetia, per un costat, a nivell d'economia familiar, no? Tenir aquesta despesa coberta, perquè aquest pis té una hipoteca, no? Si podíem cobrir la despesa ja ens estava bé, vull dir, no volíem guanyar diners. I a més estem ajudant algú que no sabem qui és, però que segur que el fet de poder viure allà li està resolent el problema de l'habitatge, doncs home, sincerament és una satisfacció personal. I això doncs quan a vegades ho explico, no?, amb els companys de feina o amb els amics, se'm queden mirant com dient, sí, i és segur això? Dic, home, i tant que és segur, perquè clar, també hi ha molta por, clar, llogar un pis, a vegades no saps com et sortirà, Clar, el fet que hi hagi la fundació darrere, a nosaltres ens dona molta seguretat. El fet de tenir el pis amb Habitat 3 no ens ha suposat cap problema, al contrari, vull dir que realment nosaltres ens hem una mica despreocupat d'aquest pis.